La Festa Major de Sant Miquel d'enguany tindrà diverses novetats bastant notables. El tradicional pregó serà substituït per un acte anomenat La Crida, que tindrà com a eix central la cultura popular i on les autoritats de la vila aniran a buscar el Miquel de l'any 2022 i es llançarà el coet d'inici, acompanyat de les diferents entitats que formen part de la Festa Major. A La Crida volem unir i donar el protagonisme a les tres potes principals de la nostra Festa Major: la cultura popular, els Miquels i la gent. Ni volem ni podem imaginar-nos una Festa Major sense la cultura popular. Els Miquels, patrons de la vila i que dona el nom a la nostra Festa Major. I la gent que omple els carrers i les places al llarg dels 10 dies que dura la festa. Una altra de les novetats és que l'edifici de l'Ajuntament estrenarà uns domassos creats per Pau Fernández, dissenyador dels vestits dels gegants de Molins de Rei i confeccionats per la modista molinenca Eva Mula. Els domassos seran de color vermell combinat amb el verd, color que representa el lligam a la terra, l'esperança i la fertilitat segons els dissenyadors, un fet que no passava des dels anys 90. Sí que creiem que era important poder guarnir l'Ajuntament durant els dies de Festa Major. I s'estrenarà el dia de la Crida aquests domassos que engalaran el balcó principal de l'Ajuntament i les dues finestres laterals i els balcons a dalt, és a dir, que tindrem l'Ajuntament ben guarnidet i ben maco. A més, enguany la Festa Major tindrà banda sonora pròpia. Gralles i timbals surten al carrer. La cançó és Festa Major, composta per Sandra Morera i Raúl Jiménez, i les gralles i el trombó d'Eloi Canyelles acompanyarà els dies de celebració als molinencs i molinenques i ja està sonant per les escoles de la vila. I es va demanar que fos una cançó que fos una mica lololó, que fos de Festa Major, i heu pogut sentir que fa lololó bastant, perquè es quedi bastant. I al final el resultat, jo com a col·laborador estic molt content i ells sobretot també estan molt contents. Necessitam una cançó de Festa Major i esperem que duri molts anys, perquè sonarà. Des de l'Ajuntament han volgut ressaltar la importància de la seguretat durant la festa i la inclusió. Una Festa Major, primer de tot, segura, en tots els àmbits, per la nit, i que representa un esforç molt important per molta gent que no gaudeix de la festa, sinó que treballa al llarg de la Festa Major, però alhora també amb sensibilització dels nous temps. I per això ja fa un temps que es van introduir tots els punts liles. També volem una Festa Major que sigui més inclusiva que mai. I jo crec que el pas que s'ha fet enguany també de la introducció d'aquests pictogrames en el programa de Festa Major és un pas més endavant. Enguany jo diria que és una Festa Major que també s'ha fet amb l'escolta de les entitats, de la gent que hi té coses a dir de la Festa Major. La Festa Major tindrà lloc del 22 de setembre a l'1 d'octubre i presenta un programa amb una vuitantena d'activitats per totes les edats i la participació de 30 entitats. El posarem amb una altra de les novetats d'enguany.